El periodista Pablo Alcaraz és l'encarregat de presentar l'opuscle de la Congregació de la Sang de Tarragona. És el número 35 de la revista La Sang, que glossa els diferents actes en què participen els passos de la congregació. Entre ells, el Via Crucis de diumenge de Rams per la muralla i el de divendres sant, a banda de la processó del sant enterrament. Entre els escrits, referències també a la renovació de la creu dels improperis durant el curs passat. S'hi va realitzar una neteja integral i es van recuperar algunes peces que s'havien perdut al llarg dels anys. No és l'única peça vinculada a la congregació que es vol recuperar. Actualment es treballa en la digitalització dels llibres històrics de la congregació. Diem històrics perquè són dels segles XVI, XVII i XVIII que té la congregació, que estan dipositats a l'arxiu arxidiocesà. El seu estat feia impossible la seva consulta i estudi. Aleshores hem fet restauració i a la vegada digitalització, i aviat es podran consultar a través de la pàgina web tant de l'arxiu com de també el de la sang.